I a les Pitiüses, els darrers dies, ha plogut un 20% més de l'habitual. Les pluges registrades han deixat una mitjana de 50 litres per metre quadrat. Segons l'Agència Estatal de Meteorologia, en els darrers 4 mesos havia plogut molt poc i no s'arribava a la mitjana, però gener ja va acabar amb un 23% de precipitacions més. En les darreres 24 hores s'han recollit 19 litres per metre quadrat a Eivissa i 10 a Formentera. La previsió diu que durant aquest mes de febrer també plourà més i farà més fred en comparació amb anys anteriors. Nos fastidia un poquillo a los visitantes, pero hay que celebrarlo, ¿no? Es importante que llueva, aunque nos mojemos un poquito, no pasa nada. Mientras haya un buen Ribera de Duero y un buen gin tonic y ganas de vivir, no hay problemas. El campo lo necesita, nosotros también, para que se limpie tanta polución. Que se llene, que te sembra, tal, y crecerá. Muy bueno, muy beneficioso para el campo y para los acuíferos. Por fin la lluvia, sí. Rellena todo para este verano. Tiene que hacer frío en invierno, porque si no, no hay invierno. Y tiene que nevar también. Lo que siga lloviendo, así me crece el pelo.